Bon dia a tothom. Avui, en quadres per analitzar, analitzarem el famós fresc sobre mur executat amb tremp i oli del polímata Leonardo da Vinci, anomenat com l'últim sopar o el sant sopar. El primer que hauríem de saber són les circumstàncies que es donen per a l'elaboració d'aquest quadre. El quadre es va pintar entre el 1495 i el 1498, així que ens situem al Renaixement italià. A finals del període del 400 a una passa del 500. Leonardo da Vinci va ser un dels màxims representants del Renaixement. Va ser pintor, escultor, escriptor, enginyer, cartògraf, compositor, arquitecte, inventor, filòsof, diplomàtic, matemàtic, físic, químic, anatomista, botànic, geòleg i astrònom. És autor d'obres tan famoses com La Gioconda, L'home de Vitruvi o Salvator Mundi. També ha creat, millorat i ha sigut el predecessor d'invents tan importants com l'hèlix, el rellotge o la màquina de volar. Durant aquests períodes va aparèixer el moviment social, cultural i polític anomenat com l'humanisme, on l'home es considerava a si mateix com el centre de l'univers, en comptes de Déu, sense deixar de creure en aquest. És per això que l'art tenia una força i una potència que no havia tingut mai. Tots els arts estaven units entre si i els artistes eren científics també, de tal manera que l'art anava agafat de la mà de la ciència. Tot això, l'obra ho demostra amb molta precisió. S'aprecia clarament la inclusió de l'arquitectura com a element de l'entorn i com a poderós suport de la perspectiva. A més, per l'altra banda, també es mostra un clar estudi anatòmic en els personatges i els seus escorços, que també recolten la perspectiva, molt més extrem que el dels grecs i els romans. Just amb l'anatomia, s'adopta també el clarobscur, deixant entrar àmpliament grans rajos de llums per les finestres. També es plasma suaument sobre els cossos de l'escenari, la textura de les robes, la zona de la terra tapada per la llarga taula i el contrallum de la paret on es troben les finestres generant ombres amb completa naturalitat. És també evident l'equilibri que hi ha a l'obra. Els elements arquitectònics pràcticament es podrien afirmar que és perfectament simètric. Crist és situat al centre i els seus deixebles es situen en grups de trets, anomenats d'esquerra a dreta. Bartomeu, Jaume el Menor i Andreu formarien el primer grup. Judas Iscariot, Pere i Joan, tot i que també es diu que podria ser Maria Magdalena, formarien el segon grup. Tomàs, Jaume el Menor i Felip formarien el tercer grup. I per últim, Mateu, Judas Tadeu i Simó el Cananeu formarien el quart grup. Amb dos grups de l'esquerra i dos grups a la dreta de Jesús, alhora que reacciona cada grup d'una manera diferent al que Jesucrist acaba d'anunciar. I no és per menys, ja que sent aquest el sopar del dia anterior al que el fill de Déu seria assassinat, fàcilment identificable pel vi i el pa situat sobre la taula representant la sang i el cos de Crist respectivament. El rei dels jueus anuncia que un dels apòstols l'ha traït, sent aquest Judas Iscariot. En conclusió, l'anàlisi del Renaixement i l'obra L'últim sopar de Leonardo da Vinci revela la grandesa i genialitat d'aquest període artístic, el mestratge de Leonardo com a artista. La pintura representa la fusió perfecta de l'habilitat tècnica i la profunditat conceptual pròpies del Renaixement, capturant tant la bellesa estètica com els aspectes simbòlics i humanistes. I fins aquí l'anàlisi. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que hagi sigut d'utilitat i ens veiem en el proper museu.